tantes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere. Bona tarda i benvinguts i benvingudes a una nova edició de La Mirada del Colpis, en directe des de l'estudi 1 de la Ràdio Catalana de la Cultura i de l'Esport, amb en Santi Barrantes, el control tècnic, i que us parla l'Aran Soler, sociòleg i col·legiat del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. Avui és 19 de gener del 2026. Amb motiu del Dia Europeu de la Mediació, del 21 de gener, que serà demà passat, avui volem tornar a parlar sobre aquesta qüestió. Com ja hem fet en aquest programa en anteriors ocasions, al Colpis en tenim una de comissió dedicada a la mediació. Precisament, ja sabeu que els darrers anys la mediació ha entrat amb força al sistema judicial i avui volem tornar a aprofundir una mica més en aquest aspecte. Per parlar d'això ja tenim a l'estudi 1 de la Ràdio de la Cultura i de l'Esport a la Glòria García Ticó. Ella és col·legiada i membre de la Comissió de Mediació del Colpis, sociòloga i mediadora de professió al Servei de Convivència del Districte de Nou Barris de Barcelona, especialitzada en mediació comunitària i veïnal, i també té formació en l'acompanyament en el dol, on actualment està creant un projecte formatiu on s'uneixen les dues disciplines. El 2017 va fundar el col·lectiu Indrets, disseny i desenvolupament de projectes socials. Glòria García, què tal? Bona tarda i benvinguda al programa. Bona tarda i moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per haver vingut. Ho hem dit tot bé, de la biografia, perquè a vegades ens deixem avui. Està perfecte. Està bé, no? Sí, està perfecte. Glòria, per fer una mica de memòria pels nostres oients i les nostres oients, què és la mediació? Per què serveix i en quins àmbits es pot aplicar i en quins no? Doncs la mediació, clar, l'explico jo, que estic treballant en mediació, és una cosa meravellosa. És una alternativa al sistema judicial per tal de poder gestionar conflictes. De conflictes n'hi ha hagut sempre i s'han gestionat de moltes maneres, començant per l'ús de la força, però bé, s'han gestionat de moltes maneres. A dia d'avui, la manera hegemònica en com gestionem els conflictes és, per exemple, posant una denúncia i, per tant, donant inici a tot un procés judicial. La mediació intenta defugir aquesta via hegemònica i, d'alguna manera, intentar gestionar el conflicte que segur hi estarà i ha estat, però gestionar-ho d'una altra manera on, per exemple, la persona que facilita acompanyar el procés, una persona imparcial i neutra, que és la persona mediadora, que com a mínim hi ha dues parts, però en pot haver més de dues, i que d'alguna manera a través de diverses... Hi ha requisits per poder fer una mediació, hi ha uns principis de mediació que no es poden vulnerar, doncs es tira endavant tot el que és la gestió del conflicte, on la llei no és el mínim comú múltiple per la gestió d'aquest conflicte. Clar, és el que diem, no? Ho hem dit, ho acabem de dir. Cada vegada hi ha més, i abans fora d'antena ho dèiem, no? Cada vegada hi ha més demanda de mediadors i mediadores, no? M'agrada pensar que sí, també he anat mirant una mica les dades i sembla que sí. Per una banda, hi ha tot el tema més vinculat d'origen al món judicial, però no de per què, que seria com el registre de mediadors de Catalunya, que ho empara el Departament de Justícia, i sí que he anat veient en els darrers anys el registre, no? Quants mediadors i mediadores hi ha, i més o menys oscil·lava entre 400, 500, 600, més o menys allà. També hi ha anys que estan més... Hi ha un nombre que està inactiu, però més o menys el registre ronda les 500-600 persones. Ara, aquest últim any del que estan en registres, que és el 25, hi havia prop d'unes 850, més o menys. Que sí que hi ha un increment paulatí... Cada vegada hi ha més increment, clar, paulatí. Del registre de mediadors. Però més enllà d'això, sí que és cert que hi ha un augment i sobretot una consolidació dels serveis de mediació municipals. I això sí que a poc, i sobretot a tot Catalunya, però sobretot a la Diputació de Barcelona, tot el que empara la Diputació de Barcelona, sí que hi ha hagut una pujada molt gran de serveis de mediació municipals i ciutadà, on sí que s'espera, per tant, que hi hagi, no?, que poder contractar treballadors que estiguin mediadors per cobrir aquests serveis. Serveis municipals i Diputació, dius, sobretot? De Barcelona, concretament, sí. Clar, perquè és el que diem, en una societat tan diversa i complexa com l'actual, cada vegada és més necessari, també, no? Que n'hi hagi més, no? Necessari, per mi segur.
que es demani no ho tinc tan clar. Normalment demanda i necessitat no van de la mà. no van de la mà. Són coses diferents. A vegades ens agrada juntar-les, però no té per què. De demanda no ho sé. Si hi ha més demanda. I, clar, també anava mirant, no, les dades de quanta gent demana a la ciutat de la justícia mediació o quanta gent acut als serveis municipals. Les dades són difoses. Tot el que passa per Departament de Justícia sí que està més... hi ha memòries, no?, que recullen les dades i sí que hi ha un lleuger augment, però no el veig supersubstancial. Sí que hi ha un augment dels acords presos, però no de la quantitat de mediacions. I tot el que té a veure amb les demandes al servei de mediació municipals no tenen per què a veure amb què ho necessitin. És a dir, jo, per exemple, com deies al principi, no?, que estic treballant en un servei de convivència d'un districte de Barcelona, moltes vegades ens arriben moltes demandes. Jo quiero una mediación para que me den la razón. Ui, quin plantejament més estrany. Sí, perquè la mediació precisament no és donar la raó total a algú, no? No. És donar part de raó, no? No, exacte, no. Llavors, clar, que de ja no demandes mediació. hi ha... Si vols tota la raó ja no és mediació, no? Clar. I llavors com ho computem, això, nosaltres? Com una demanda, sí, hi ha algú que s'hi ha acostat a un servei que no és una denúncia, que no és... És una cosa diferent, però sí que l'estructura mental amb la que s'acosten al nostre servei no va de la mà amb el que és la demanda i la necessitat. Per tant, hi ha molta part de la nostra tasca com a mediadors de serveis municipals que és desgranar i intentar separar demanda de necessitat. Si parlem de necessitat, jo penso que totalment és necessari, perquè hi ha molts grisos i molts matisos en realitats socials, en situacions personals, en diferències que tenim amb les persones, a la que afegeixes capes des de més esperança de vida, capes demogràfiques, més moviments migratoris, més tensió habitacional, més identitats de gènere, etc. Més fàcil serà que ens trobem amb una paleta de grises a l'hora de trobar-nos en realitats socials i, per tant, les nostres necessitats passin per, com a mínim, poder fer una mediació o processos semblants, que, per tant... Abans m'has comentat, també, fora d'antena, que sobretot amb habitatge, oi? Hi ha molta demanda ara, no? O sigui que hi ha molta mediació, no? Clar, a Barcelona... Habitacional i d'habitatge, oi? A Barcelona concretament, que és l'àmbit que més, el territori que més conec, sí, moltíssim. O sigui, l'habitatge, com ja se sap, ara mateix està molt tensionat. Si sumes, a més, situacions de vulnerabilitat econòmica, d'una afectació en la salut mental, des de temes d'estrangeries que també dificulten complir amb les condicions d'un habitatge, fa que la situació sigui molt tensa. Per tant, clar, entre em mantinc al pis sense pagar o marxo i em quedo al carrer o no tinc alternativa habitacional, hi ha grisos allà on hi entra, per exemple, on hi pot entrar solucions de mediació. Parles de temes de salut mental. O sigui, molta gent que li afecta, no? Mentalment, moltíssim. tot això, no? A vegades... Malalties de salut mental, trastorns mentals, no? Exacte, sí. A vegades no tant com a trastorns, que també, sinó com simplement una afectació amb l'estat emocional. Sí, parlem de depressions i coses així, no? Podria ser. Clar, nosaltres no som serveis que puguem donar aquest diagnòstic, però sí que podem recollir indicadors, sí que podem recollir... Dades, no? Sí. Dades, sobretot, que parlen com de probabilitat o que parlin d'una afectació en relació a abans o una afectació que està interferint en el procés de mediació i, per tant, sí que cada cop més, almenys en la meva pròpia experiència, amb el servei en el que treballo, sí que hem necessitat coordinar-nos amb serveis d'atenció a la salut mental perquè sí que interfereix, afecta, o com a causa o com a conseqüència. Clar. Però totalment. És a dir, que l'habitatge o l'atenció de l'habitatge, o es podria concloure, no?, com a conclusió, no? Ja sé que ara estic aquí simplificant-ho molt, però com a conclusió es podria dir que el factor tensió-habitatge i tensió habitacional genera o pot provocar problemes de salut mental a la ciutadania, no? O a alguna part de la ciutadania. Segurament, segurament, sí. Important aquesta dada, perquè, clar, més ara, no?, que es parla molt de salut mental, que cada cop hi ha més problemes en aquest sentit, i és important posar-ho de manifest.
També, deixant en banda tot això ara, hi ha una nova llei. Clar, les lleis també està legislat, tot està controlat, però hi ha una nova llei en vigor, que és la llei orgànica 1/2025. Quines novetats suposa per la mediació aquesta nova llei? De novetats encara no se sap, perquè sí que és cert que va ser l'any passat que la van aprovar, més o menys. L'any passat, sí, el 25, i a finals del 25, principis del 26, és com crec que ja ha començat a posar-se en pràctica. Per tant, no hi ha encara dades que diguin en què es tradueix, quantes mediacions implica aquesta nova llei. Sí que em vaig quedar, i el tinc aquí apuntat perquè és una mica llarg, del nom de la llei, perquè és supersignificativa, que és la llei 1/2025 de mesures en matèria d'eficiència del Servei Públic de Justícia. El Servei Públic de Justícia. Quan hi posen tant en el centre la paraula eficiència, entenc que hi ha una preocupació perquè el circuit de justícia hagi de ser més eficient, per tant, més ràpid. Entenc, per tant, que la motivació d'aquesta llei, hi ha una part d'aquesta motivació que és alleugerir la càrrega del circuit de justícia. Per tant, no sé en què es pot traduir, sé que hi ha una part que sí que afecta la que seria la matèria on més coneixement tinc, que són els serveis municipals o locals de mediació, que és que d'alguna manera potser ens arribi de mica en mica peticions d'aquesta mediació perquè pugui valdre en els circuits de justícia. Llavors entenc que sí que és una afectació que a dia d'avui jo almenys no hem pogut percebre, però que podria anar passant, que els serveis municipals que abans treballàvem de manera, o ho seguim fent, local o de territori o de barri, i que no necessàriament, no tots, hem de fer un acte d'inici, hem d'estar elevat a l'acord que es prengui, etc. Potser ara sí que hi ha una transformació perquè els serveis municipals haguem de o ens trobem amb sol·licituds de mediació que tinguin l'interès de després poder ser elevades per anar al circuit judicial. Clar, en paral·lel és com una via, no judicial, però com una mica una tasca, una feina o una forma de treballar en paral·lel a la justícia clàssica, no? Exacte. D'alguna manera hem vist que des de ja fa molt temps està tan saturat el circuit judicial i a vegades hi ha peticions, hi ha conflictes que tenen molt poc recorregut judicial. A vegades ho diem a nosaltres quan algun veí o veïna diu és que fa molt soroll el de dalt i no m'afecta molt, però fa molt de soroll, lo denunciaré. I això lo denunciaré ho diem molt ràpidament, però implica un inici de procés judicial amb tot el que implica una compareixença. És llarg, porta temps i molt probablement no acabi donant resposta a les teves necessitats. Jo el veí aquest o veïna en qüestió ja ha marxat. Potser. Ja ha passat, exacte, tu estàs de lloguer. Ja no et molesta. Ja no et molesta perquè heu canviat els horaris. A saber, llavors, moltes vegades sí que fem consciència de, és que està molt saturat el circuit judicial i potser la teva demanda que tu has fet no té recorregut. Per tant, el circuit judicial això ho ha detectat, òbviament, i ha dit, intentarem alleugerir d'alguna manera i també hi haurà conflictes, perquè en aquest cas la llei empara els civils i els mercantils, la resta no. Llavors, aquests que siguin de caire civil o mercantil sí que poden tenir aquesta opció de dir, anem tan saturats i segons quin tema val la pena poder-ho fer a través d'altres tipus de gestió de conflicte, doncs fem aquesta llei per intentar això, alleugerir i redirigir a mediació. I més tenint en compte que ara que parlaves de demanda, que parlàvem de demandes, Glòria, una demanda implica un cost econòmic, no? Em sembla que sí, oi? Demanda de quin tipus? Una demanda judicial, no? Sí. Quan tu dius que un veí o veïna et molesta, clar, és el que tu deies ara, no? Exacte. Escolta, el vull demandar, el vull denunciar ja, però implica un cost, implica un circuit judicial, un cost econòmic, que no és agradable, no? Totalment. Clar, en el millor dels casos... Més farragós encara, no? Totalment. La muntanya es fa més gran. En el millor dels casos pots tenir dret a justícia gratuïta, però no tothom. I has de complir, l'has de sol·licitar, has d'esperar. I tot i així, hi ha les costes, no? Que també s'han de pagar. Llavors, sí, sempre té un preu. Sempre s'estima que el cost dels conflictes que són gestionats per mediació, arbitratge, conciliació són molt més econòmics que
tot el que té a veure amb sistema judicial i advocats. En l'escenari actual de la mediació, quin paper tenen els professionals i les professionals de la ciència política i de la sociologia? És a dir, sociòlegs, politòlegs, politòlogues i sociòlogues. Doncs m'agrada pensar que molt, per sort. Precisament com hi ha, a grosso modo, però com hi ha aquesta diferenciació de tot el món de la mediació que està encabut dintre del sistema del Departament de Justícia, en aquest registre de mediadors, allà hi pot anar, mentre tu certifiquis que tens titulació universitària, cursos concrets i màster homologat de mediació, que estàs col·legiat, si compleixes uns requisits, és igual si vens de dret, si vens de sociologia, si vens de treball social, tu pots estar dintre del registre de mediació, però ja et dic que són uns 500, 600, 700 persones que formen part d'aquest registre. Majoritàriament són advocats, però no tots. I en paral·lel hi ha el món de les administracions locals, que són aquests serveis que comentava, no? de mediació, convivència local, on no és necessari, no és tan necessari, no necessites el mateix requisits que per entrar al registre, i que d'alguna manera, com no toques aquests conflictes civils, mercantils, penals, no necessàriament els toques, perquè pots tocar, per exemple, a Catalunya els comunitaris i veïnals són els que més s'aborden des dels serveis municipals, seguit dels d'oci nocturn, conflictes relacionats amb l'oci nocturn, conflictes d'interculturalitat i de relació amb el poble gitano, i en últim terme, i a l'últim terme els interculturals en general. Llavors, aquí, en aquests aspectes, que són els que més controla i sobre els que més treballen els centres de mediació locals, i té una cabuda impressionant qualsevol figura que pugui entendre la complexitat d'aquests temes que acabo de dir, perquè al final hi ha molta interseccionalitat en aquesta realitat. És a dir, quan parlem de poble gitano, quan parlem de conflictes comunitaris i veïnals, quan parlem d'interculturalitat, d'oci, hi suma molt la mirada d'un sociòleg, hi suma molt la mirada d'un politòleg, suma molt la mirada d'algú de treball social, de psicologia, d'antropologia. És meravellós. De fet, el que me n'adono tant en la meva realitat del dia a dia com en companys i col·legues, que són cada cop més interdisciplinars aquests serveis. I suma molt. En el meu equip, per exemple, hi ha des d'antropòlegs, psicòlegs, educadores socials, criminòloga, sociòloga, hi havia hagut una advocada, vull dir, una mica de tot. Politòleg també? Politòloga? Algun sí, no? Hi ha hagut, sí, perdona, hi ha hagut. No. Sí. És a dir, que pensava en la foto d'ara que no hi havia politòloga, però n'hi hauria hagut, sí. N'hi hauria hagut, no? I sí, és que de veritat... Criminologia, gent de criminologia, no? També. Que s'hi estudia la carrera del grau de criminologia. Sí. Clar, llavors, la figura de l'advocat i del mediador, amb aquestes figures d'advocat o advocada o mediador o mediadora, no n'hi ha prou, És el que estem parlant, no? Exacte. És a dir, pot ser educador social, pot ser politòloga, pot ser sociòloga, sociòleg, politòleg, antropòleg, antropòloga, totalment, o inclús criminòleg o criminòloga, no? Clar, perquè d'alguna manera, o almenys el que té sentit potser defensar o treballar o mirar simplement des de la sociologia i la politologia és precisament doncs que els conflictes no tenen per què ser... L'abordatge de la mediació dels conflictes no té per què ser una part A versus una part B, sinó que és que realment hi ha molts. Per tant, aquest binomi part A versus part B, a vegades s'hi passa, però és que normalment hi ha moltes més parts. I no només moltes més parts, sinó molts indicadors que interfereixen en la gestió d'aquest conflicte. Per tant, és interseccional del que parlem, no és la fuita d'aigua. Normalment no és el conflicte per la fuita d'aigua o pels sorolls, hi ha molts més indicadors, per tant, l'abordatge en la mirada de politòlogues, sociòlogues, criminòlogues, etc., aporta, perquè pot fer una lectura molt completa, que a més no s'acabarà en la gestió de 6 sessions de mediació, sinó que s'inicia amb potser la detecció, després en tot l'acompanyament i intervenció, però que queda en el barri, que queda en el municipi, i per tant tota la lectura, tota la informació d'aquella realitat social, de les indicadors que interfereixen,
de la projecció, de la prevenció, perquè no hi torni a passar, o passarà probablement, però que no esclati de la manera més violenta, etc., és una aportació per mi claríssima i que té molt de valor en la mediació. Evidentment, el que diem, no? Implica moltes disciplines, Moltes. moltes categories de grau, de coneixement universitari diferent, no només advocat o advocada o mediador o mediadora. No? Bé, faré ara una petita pausa per explicar-vos que el Colpis ha posat ja en marxa la segona edició del projecte eMonitor, del qual vam estar parlant en aquest programa. L'eMonitor és un projecte europeu finançat per la Comunitat Europea i que té com a objectiu apropar el concepte de supervisió cívica de la contractació pública per enfortir la transparència i la integritat en els processos de la contractació a la Unió Europea. El proper dilluns 26 de gener tindrà lloc una taula rodona sobre la participació ciutadana en el control de la corrupció en la contractació pública. A més, el curs de formació per a aquelles persones que estiguin interessades a supervisar contractes públics. Es presentarà una nova edició del projecte i s'informarà, sobre el nou curs de formació per a aquelles persones que estiguin interessades a supervisar contractes públics. Si us voleu informar, només cal que assistiu a l'acte de dilluns 26, dilluns que ve, a les 6 de la tarda al Colpis, a la seu del Colpis, recordeu. Carrer Roger de Llúria, amb Còrsega, carrer Roger de Llúria 155. Trobareu tota la informació a la nostra pàgina web, www.colpis.cat. Recordeu, www.colpis.cat. Allà trobareu tota la informació sobre el programa i el projecte, eMonitor, que tracta d'això que comentàvem ara. I ara sí, seguim amb el programa, Glòria, perquè mentre preparàvem el programa ens has comentat que com a sociòloga veus l'aportació clara en la mediació comunitària, veïnal, intercultural, així com en l'organitzativa. Explicaves una mica això, no? Explica'ns una mica més això. O sigui, aprofundint amb el tema, això, no? Mediació comunitària veïnal, intercultural. De què tracta això? Així, per aprofundir una mica. Concretament aquest tipus de mediació, no? Diguéssim. Vale. La comunitària i veïnal. Sí, i veïnal, sí. Vale. Doncs la mediació, com dèiem al principi, que és una eina de gestió alternativa del conflicte, tot el que té a veure amb... Perquè, perdona, Glòria, recordem la dada, el que ha augmentat més, podríem dir, potser no tenim una estadística aquí, però és la demanda de mediadors i mediadores amb tema habitatge i habitacional. A la ciutat de Barcelona? A la ciutat de Barcelona. Val, no és... Ho dic perquè és una dada sociològica interessant i està bé fer-la pública, no? Digues. No, que deia, la mediació... Perquè es vegi també que el problema social de l'habitatge és prioritari per la ciutadania. I transversal. En aquest cas a Barcelona, i transversal. Total. I estructural, un problema estructural. Totalment, exacte. Digues, perdona, Glòria. No, dic, la mediació com a alternativa a la gestió del conflicte hegemònic, que seria el sistema judicial a dia d'avui, ha estat superendreçada, superben explicada en el que seria com la bíblia, diguem, la bíblia de la mediació, que és el llibre blanc de la mediació, que és un totxo molt gran, on desglosa moltíssim tant els principis de la mediació, li dona 1000 voltes als principis de la mediació, què s'ha de complir perquè un conflicte sigui mediable, i també desglosa tots els àmbits de la mediació. Principalment a Catalunya, per exemple, és molt pionera en la mediació familiar, per exemple. Però també ha anat treballant molt i desplegant, i a dia d'avui ja ho vèiem, no? Que hi ha també mediació comunitària posada en pràctica a través d'aquests centres de mediació comunitària i de convivència municipals, però també hi ha mediació en l'oci nocturn, mediació intercultural, mediació mercantil, organitzacional, mediació esportiva, n'hi ha moltíssima. Concretament en la mediació comunitària, clar, per mi és diferent, comunitària i veïnal, perquè la comunitària implica definir què és comunitat, i és un concepte complex i molt ampli, perquè al final té a veure amb vincles, té a veure amb, fins a dia d'avui, com un arrelament i identificació en un territori concret, no? Un barri o un sector del barri. Persones, no? Un conjunt de persones, no? El vincle amb unes persones que s'identifiquen amb un ideari concret, amb un territori concret, amb un espai físic també, que hi té molt a veure, com defineix l'espai físic també. No determina, però s'influencia molt amb el que passa. Per tant, el concepte de comunitat és molt ampli, toca moltes peces, per tant,
naturalment i sanament sorgiran conflictes. Per tant, la mediació comunitària els veu, els preveu, que no vol dir que els eviti, sinó que els preveu, i intenta, doncs, això, acompanyar-los perquè gestionin de la manera més pacífica, pacífica, perquè es donin, no és perquè no es donin, això mai, no és perquè no es donin, sinó perquè es donin de la manera més pacífica, perquè esclati amb el menor violència possible i que d'allà doncs, es pugui generar un canvi, una transformació i la comunitat doncs, se'n surti enfortida d'aquell conflicte. Per tant, la mediació comunitària dona resposta a això. La veïnal, per mi, té més a veure amb temes de finca, veïns de finca o de mancomunitat o d'urbanització, alguna més acotat. Molt localitzat, no? Sí, on normalment hi ha una figura jurídica, no? Que és, per exemple, la comunitat de veïns que uneix i vincula aquests veïns. Llavors sí que queda més restringida en el territori i en les expectatives també. Per exemple, quan nosaltres parlem de mediació comunitària, estem tenint en compte entitats religioses, estem tenint en compte bars, estem tenint en compte comerços, estem tenint en compte persones que no viuen no tenen un habitatge, sinó que viuen al carrer, persones que hi passen de pas, però sí que fan estada molt sovint i tenen una vinculació amb aquell territori, estem parlant d'associacions, estem parlant d'espais formals i informals, etc. Llavors és molt ampli. Com hem dit a la introducció, Glòria, tu tens formació en l'acompanyament del dol i de la mort. Què fa la mediació aquí? Si ens pots explicar, posar un exemple o explicar una mica això, perquè és una formació curiosa en aquest sentit, no? Aparentment, com que no tindria res a veure. No, i aparentment, i una cosa que és ben real, no? Que a Occident la mort la tenim com un tabú, no? Cada cop més s'està obrint una mica més, no? Diguéssim, el concepte de la mort. Però a Occident sempre es té com molt tabú, no? En canvi, Orient és una altra cosa, però la part occidental, diguéssim, els occidentals són molt tabú en aquest sentit. Què seria? Com actua aquí la mediació, diguéssim? Doncs això per ara és una idea incipient, que per sort m'estic impregnant molt d'altres persones que d'alguna manera ho estan abordant, aquest tema. Per exemple, jo vaig fer, quan estava fent el màster de mediació, vaig fer el treball de final de màster precisament d'això, de la gestió del conflicte i del dol, perquè vaig pensar, el conflicte està i estarà sempre entre nosaltres i la mort també. Llavors, molt probablement s'ajuntin en el tiempo-espacio, el conflicte i la mort. Després, en la praxis de la mediació, efectivament hem anat corroborant que sí, que és veritat, que de la mateixa manera que algú acut i sol·licita una mediació perquè té una molèstia, una fuita d'aigua o per sorolls o pels lladrucs del gos, del veí, etc., s'hi creuen allà sempre indicadors, el que dèiem abans, no? Per això l'aportació de mirades des de la sociologia, politologia, criminologia, etc., que poden ser capaces de llistar aquests indicadors i veure com afecten en el que està passant en aquest conflicte, i em vaig adonar que la gestió de la mort i el dol era una cosa que afectava de ple en molts dels conflictes que almenys nosaltres estem acompanyant a Nou Barris, com a la resta de Catalunya i del món. I precisament, com el que deies, no, Occident, la mort és un tabú, com ens relacionem amb la mort serà complicat, perquè si ens estem relacionant amb una cosa que ens incomoda, que creiem és tabú, com hi farem front, com gestionarem. A vegades és la fuita realment el tema, no deixes passar ningú perquè es repari la fuita, no? Que era com la demanda inicial, però la demanda en té poc. O sigui, la demanda que encén, que obre un expedient de mediació és la fuita, però després vas desgranant i en aquesta realitat interseccional veus que hi ha molts elements, i un d'ells sí que és ens el trobem molt sovint, que és el dol. I a mode d'exemple, doncs a vegades en aquest suposat conflicte veïnal on hi ha una fuita i no es pot reparar perquè hi ha una de les parts que no deixa passar els operaris, hi havia molt de temor per
tocar res d'aquell domicili, perquè era el domicili de la mare que havia mort 10 anys enrere i d'alguna manera era un espai sagrat que era difícil poder fer entrar, facilitar l'entrada i reparar perquè d'alguna manera tocava alguna cosa sagrada. I vam veure que l'indicador del dol tenia una afectació gran en com es podia gestionar el conflicte amb aquesta part del conflicte. De totes maneres, Glòria, tu que ja estàs ficada amb això del dol i tot el que comporta, o de la mort, no? Veus que hi ha una evolució que no és tan tabú, diguéssim, en línies generals, la mort, o encara ho és molt? Clar, jo ara no sé si tinc un biaix en què com jo ja estic molt posada ara mateix, em dóna la sensació de que cada cop sí s'hi parla més, perquè s'hi parla, perquè hi ha una relació per mi no gaire ben feta o perquè no ha de ser així directament. Hi ha una relació en el boom de poder parlar de la salut mental, que per exemple el Covid ho dispara molt, amb ara donar peu a parlar també del dol, però no ha d'estar necessàriament relacionat salut mental i el dol, perquè el dol hauria de ser, i pot ser en molts casos, un procés orgànic que tots vivim i que no hauria d'estar associat a un trastorn de salut mental. Però jo crec que una cosa ha obert la porta a poder parlar d'altres. Sí que és cert que es parla molt de suïcidi juvenil, i per tant de la mort derivada d'un suïcidi, que té un abordatge diferent o més específic o que genera coses diferents a la societat, i crec que sí, que poder aquest boom que jo ubico en el 2020, en el Covid, de parlar de salut mental, sí que ha obert la porta a parlar de la mort, però tot i així és un tabú, tot i així no sabem com enfrontar-nos en la pròpia experiència com a humanitat, o almenys ja parlo Catalunya, Espanya. Occident, vaja, el que dèiem, no? Sí, Occident, suposo. I llavors tenim una relació difícil amb la mort i a tot el que en derivi de la mort. I ja parlo més des del plano més macrosocial, més en la relació amb la indústria funerària, amb el que es pot i el que no es pot fer, amb com ens plantegem la nostra pròpia mort. Després ja s'hi venen més lleis d'eutanàsia. Clar, hi ha un despliegue d'assumptes que tenen a veure amb com ens relacionem amb la mort a nivell macrosocial, però que òbviament es tradueixen també en les accions individuals microsocials, i sí que tenim dificultats en com ens hi relacionem, com l'elaborem, com transitem, i malauradament és així, ens hi trobem i ens hi trobarem. Igual que amb el conflicte, que també. Clar. Les dues. Sí, van innats a la condició humana, no? I a la humanitat, no? I a la societat també, en el seu conjunt. Exacte. Ja anem acabant, Glòria, però en quins camps creus que la mediació, a part de tots els que hem comentat fins ara, anteriorment, seria positiva? Algun camp més que creguis que seria positiva, la mediació? Clar, com precisament N'hi ha molts, però... N'hi ha molts. És difícil anomenar-los, no? Però... Per exemple, se li està donant molta importància i penso que va en molt bon camí i sembla molt positiva seguir apostant per la justícia restaurativa en temes administratius i penals. No? Quan hi ha hagut un fet delictiu, que hi ha hagut una conseqüència penal, poder fer mediació, mesures restauratives precisament per reparar aquest dany que s'ha generat. Ja ho està fent des de fa uns anys el Departament de Justícia i té dades interessants, però per mi és un camp també molt interessant que té recorregut tant al nivell administratiu com penal i que crec que sí, que es pot alimentar encara més. A nivell comunitari crec que va en molt bon camí. A dia d'avui hi ha 110 o 105 centres de mediació municipal a tot Catalunya. Estan molt concentrades a Barcelona, per tant diria, ostres, doncs tant de bo la resta de províncies també hi hagi una evolució semblant, si és que és necessari, perquè a vegades si no és necessari no cal, menys és més. I també en tot el tema de mediació escolar també crec que és positiu, crec que també hi ha molts
programes i hi ha molts serveis que sí que s'acosten a les escoles per apropar i informar els alumnes en la resolució de conflictes alternativa. I crec que suma i segueix i que és necessari seguir apostant. Sobretot també hi ha tot un boom, no?, amb el tema del bullying, dels assetjaments. Bullying, tot això, no? Sí, i crec que és una bona manera també d'afrontar aquesta problemàtica i de retruc fer-ho a través de la mediació, que al final visibilitza totes les parts, ens fa sentir reconegudes, etc. És d'esperar que la cosa vagi a més, que hi hagi més oferta i més demanda, Jo penso que sí. Tot indica, lleugerament, jo també diria no, però sí que la tendència és positiva, no? I jo vull pensar que sí. A l'alça. Sí. Sempre és millor, no? Senyal que les coses anem evolucionant tots i totes en general i la societat en el seu conjunt. Alguna cosa més que vulguis afegir, Glòria? Doncs no, que moltes gràcies per convidar-me i per poder parlar una mica de la mediació, ja que el dimecres és el Dia Europeu de la Mediació. Demà passat. Demà passat, exacte, i que des de la sociologia i la politologia penso que hi ha com recorregut per poder trobar una manera d'acompanyar i d'anar a la mediació, perquè sí que hi tenen molt a veure. Molt bé, doncs per acabar sempre ens agrada que les persones convidades al programa ens recomaneu llibres, documentals o qualsevol altre recurs per tal de poder ampliar el coneixement de la temàtica del qual s'ha parlat durant el programa. Avui hem tractat la mediació. Què els hi recomanaries als nostres seguidors i seguidores, Glòria? Doncs justament m'he agafat un llibre a la biblioteca que lliga justament el que comentava al final, que és la mediació o la intervenció social en els conflictes i el procés de dol. És un llibre que es diu Resiliencia en los procesos de duelo. L'han escrit dues treballadores socials andaluses i precisament és aquest abordatge, aquest creuament d'aquestes dues disciplines que a mi personalment m'agrada molt, m'estimo i que una mica és el que he anat comentant. Molt bé, Glòria. Glòria García Ticó, moltes gràcies per haver vingut al programa d'avui, d'aquí a la mirada del Colpis, i fins una altra ocasió. Moltes gràcies. La mediació, anem tancant el programa. La mediació és una eina que d'uns anys d'ençà s'ha anat obrint camí en la justícia com a un recurs eficaç per a la resolució de conflictes. Des de la mirada del Colpis hem dedicat uns quants programes a la mediació, una disciplina en la qual els professionals de la ciència política i de la sociologia tenen molt a aportar. Des del Colpis i des d'aquest podcast continuarem seguint pendents de totes les novetats i us les explicarem. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies al Santi Barrantes per haver estat a les vies de so, com no, a moltes gràcies a la Montse Ortigosa per estar a la producció i a la redacció, i al peu del canó, com sempre, i qui us ha parlat, un servidor, l'Aran Soler. Tornarem dilluns vinent amb més ciència política i amb més sociologia, aquí, a la mirada del Colpis i a la ràdio catalana de la cultura i de l'esport. Adéu-siau, molt bona setmana i molt bona ràdio. Hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança. Hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem viscut l'amor i l'odi, hem creat el nostre codi. Hem après com adaptar-nos als contrastos d'aquest món. Hem anat a la deriva, hem portat vida addictiva. Hem tingut força i coratge per poder sortir del pou.